En un país muy lejos de aquí y vivía un rey. Al rey tenía una hija, que era la princesa, y todos dos vivían al castell. La princesa se sentía molt sola y se aburría molt en el castell, y de vegades deia: "Estoy mortista". Hi havia dos guàrdies que vigilaven la porta, i de tant en tant l'un li deia a l'altre: "És Nicolás". Pels voltants del castell hi havia un poble on vivia molta gent. Un dels guàrdies del castell va dir: "Ei, Nicolás, que no sabia tu. Mira quina bèstia tan grossa. Que t'acosta". Era un drac molt gros que vivia a prop del poble, en una cova, i sempre tenia molta gana. Sabeu què deia? "Quin gana que tinc!" Aquell dia, al drac se li va acabar tot el menjar i va baixar al poble a buscar-ne. La gent del poble tenia molta por i sempre li deien: "Que fas por! Que fas por!
repetía. A las horas, la gent del poble va decidir de fer una rifa per veure qui li tocava anar a la cova del drac. Laura i el Vicent eren uns nens molt valents. I quan anaven cap a la cova, aquest drac no fa por. Pa mi pipa, pa mi pipa, aquest drac no em fa por. I van arribar a la cova del drac. Papa, hola. Quin drac? Papa, i el drac va fer i se'ls va menjar. El dia següent van tornar a fer una altra rifa. Tenien molta por i anaven cap a la cova. Ai, el drac, quina por, si se'l menja, si se'l menja. Ai, el drac, quina por, si se'l menja de debò. I el drac va fer i se'ls va menjar. Quan estaven a dins de la panxa del drac, sabeu què li feien? Al cap d'uns quants dies ja no quedava ningú i el drac va dir: el rei va dir: però el drac va agafar la princesa i se la va emportar. Agafa-la. La princesa cridava: senyor, ajuda'm! Thank you.
Sant Jordi va agafar una flor que hi havia a terra. I van començar a cridar els nens del poble. La panxa del drac amb la flor i van començar a sortir tots els nens que s'havia menjat. Van començar a sortir tots els nens. Rosa de Sant Jordi, tu ja tens destí.